A mi em sembla que Euskadi és clarament un dels llocs on no s'ha trencat la continuïtat dels que la gent a la meva edat encara en diem dels anys 60. Les idees dels anys 60 d'antiimperialisme, de lluita dels pobles oprimits del món contra l'imperialisme nord-americà i potser solament nord-americà, l'igualitarisme, l'assembleisme, l'obrerisme autònom, no mediatitzat per sindicats vinculats a partits, més tard l'ecologisme, el feminisme, el pacifisme, totes aquestes formes de lluita i principalment potser la lluita dels pobles oprimits per la seva independència contra els estats opressors, aquesta continuïtat dels anys 60 fins ara, que s'ha trencat gairebé a tot arreu d'Europa i a molts llocs del món, no s'ha trencat a Euskadi. Tampoc s'ha trencat, per exemple, a Alemanya. Jo per això sempre dic que l'electorat de Ribatasuna és el que s'assembla més a l'electorat dels verds alemanys. I és veritat, sociològicament és un electorat molt semblant. La gent, diguem, de la meva edat, així vells, diguem, a punt de jubilar-se, lluitadors o més o menys d'èpoques passades, o com l'Albert Pazer, etc. Hi ha altra gent jove i no s'ha trencat com s'ha trencat aquí aquesta continuïtat. Alemanya, afortunadament, tampoc s'ha trencat. Reconcentració informativa de tots els medios de comunicació, ràdio, televisió, etcètera, estan haciendo la realidad de Euskadi. En este sentido, empezaré por explicar por qué Herri Batasuna se presenta al Parlamento Europeo aun cuando sea la circunscripción a nivel de Estado, por qué tenemos intención de participar en el Parlamento Europeo, aunque rechacemos tanto este Parlamento por lo que significa en su funcionamiento, tanto la CEE como la OTAN, etcétera, etcétera. Con el tema del Parlamento Europeo, nosotros lo único que nos planteamos fue qué utilidad podríamos sacar a este Parlamento, aun siendo conscientes de que este Parlamento no tiene competencias reales. Y las razones que nos llevan a participar y a cederos el voto para que sea posible nuestra presencia allí es que entendemos que por una parte podemos aportar un pequeño grano de arena en cambiar la Europa actual, la Europa de los mercaderes, esta Europa militarista, que solo beneficia a los grandes monopolios y a la gran capital, y hacer una Europa ecologista, una Europa de los trabajadores, que responda a las necesidades del pueblo.